Mercado Domènech es va obrir, bé, obrir no, perquè el meu besavi anava amb carro a vendre roba pels pobles. I això data del 1892, la primera data que trobem d'establiment. Llavors, a partir d'aquí, això va començar el meu besavi pels pobles i llavors el meu avi es va establir, però no era aquí, era al pati. La ubicació es va anar canviant, depèn de les possibilitats que hi havia, dels carrers que anaven canviant l'ambient o la situació. I llavors, després del pati, ho va seguir el meu pare i des de llavors som al carrer La Cort. I jo vaig decidir seguir el negoci i així he anat fins avui. Ho tenim dividit en home i dona. Perquè al començament, fa molts anys, no hi havia confecció. Llavors venia tot a peces i era així. I ara, com ho vam dividir, per així tindre-ho més ben classificat.